La sala del Torín va ser un dels espais escollits pel Robolot d'enguany per acollir els concursos, entre altres activitats. La 7a edició va reunir aproximadament 700 participants amb les seves respectives famílies, fet que multiplicava el públic per 3. Un èxit rotund. Dins la sala del Torín es van poder veure els concursos entre equips que havien de programar els seus robots en funció de les activitats que els demanessin. També es podia veure el robot Piper, vingut de Perpinyà. El canvi d'aquest any, que hem fet que els reptes siguin participatius i que hagin pogut estar durant 2 hores lluitant contra tots, ha donat un resultat boníssim. Hem vist els nanos com coneixien molts equips diferents, molts robots diferents, i d'aquí aprenien coses per ja plantejar-se reptes de cares a l'any vinent i amb moltíssimes ganes de tornar a ser aquí el 2018. El dissabte va tenir 4 espais ocupats: el Torín, la carpa de la zona de dalt del Torín, el Casa Almeria i l'arxiu comarcal. El públic va poder gaudir de conferències, activitats per als més menuts, exhibicions, ulleres en 3D i fins i tot experiències amb hidrogen. Per aquells que no van poder anar-hi, Robolot va incloure a la seva pàgina web un streaming on es retransmetia en directe al cap de setmana.